perquè aquesta Diada Nacional és talment diferent. I potser per això m'agradaria parlar-vos del país que imagino. Jo imagino un país on la Diada Nacional és la diada de tots i totes. Imagino un país on la Diada Nacional no exclou ningú, on tothom s'hi sent representat. Imagino un país on es vota lliurement un referèndum. Imagino un país on hi ha oportunitat per a aquells que volen anar a votar, per a aquells que no volen anar a votar, per a aquells que volen votar que sí i per a aquells que volen votar que no. Imagino un país on la democràcia i la participació ciutadana i la sobirania popular són les que condueixen les administracions. Imagino un país on hi ha progrés social, perquè la ciutadania es respecta, perquè la ciutadania es mira als ulls, perquè la ciutadania està compromesa en un projecte comú. Per això, aquesta diada que entenc de tots és una diada que avui l'hem de viure amb goig, que l'hem de viure amb tranquil·litat, que l'hem de viure molt pacíficament, com som els catalans i les catalanes, i que l'hem de viure sortint als carrers, a les places, fent allò que més ens agrada fer, que és compartir precisament la nostra conversa, compartir les nostres experiències, compartir amb els nostres conciutadans i conciutadanes. Haguem nascut on haguem nascut, vinguem d'on vinguem, parlem la llengua que parlem, m'imagino aquest país de tots, amb una diada per a tots, amb una possibilitat de votació per a tots i totes. Així doncs, aquests dies, evidentment, tenim informació molt diversa. Tanta informació que ens arriba que a vegades no sabem si és una informació real o si és una informació inventada, perquè realment estem davant de notícies que poden semblar fins i tot ridícules. Estem veient la Guàrdia Civil perseguint unes paperetes que no sabem on són. Estem veient com les forces del govern central estan assetjant a mitjans de comunicació. Estem veient com s'està coaccionant els alcaldes i alcaldesses. I no s'ha entès que els alcaldes i alcaldesses estem al capdavant de la institució per obeir, i tant, per obeir, però per obeir el mandat ciutadà, perquè són els ciutadans i les ciutadanes els que ens han fet confiança. Són els ciutadans i ciutadanes els que ens han estès la mà. Són els ciutadans i ciutadanes els que ens han dit endavant, teniu les claus de la ciutat i tireu endavant les polítiques públiques perquè les ciutats i perquè el país vagi endavant. I per això, avui, davant tota aquesta acció que anirà més sense cap dubte, nosaltres hem de sortir amb molta tranquil·litat i amb un gran somriure, perquè aquesta és una gran Diada Nacional de Catalunya, és una diada de tots i totes, és una diada que en el país que jo imagino és una diada on hi cap tothom. I aquest país que imagino és aquell país on es permet votar. I és aquell país on els referèndums no són delicte. I és aquell país que imagino on totes les persones es poden expressar lliurement i cap d'elles és titllada de més o menys patriota i cap d'elles és titllada de més bona o més dolenta. Perquè si no aprenem de tot aquest procés que el que no ens podem permetre és assenyalar amb el dit els uns i els altres, estarem fent un flac favor a aquest país que imagino. Un país on tothom pot tenir la seva opinió. I avui jo us demano que com a ciutadans i ciutadanes de Sant Cugat respecteu aquells que votaran que no. Respecteu aquells que no volen ni votar. Respecteu aquells que estan qüestionant el procés. Perquè des del respecte als altres, els que volem
la democràcia des de la base i els que creiem que en un país normal votar no ha de ser un problema, guanyarem la partida. Perquè necessitem tenir templança, necessitem tranquil·litat, necessitem determinació, necessitem precisament aquesta convicció absoluta de que les urnes no fan mal, les urnes sempre sumen. La democràcia no fa mal, la democràcia sempre suma. Des del respecte, des de la societat avançada i madura que volem configurar. Una societat, com deia, que es basa en la llibertat d'opinió, en la llibertat d'expressió i en no encasellar a les persones ni deixar que dins la nostra societat, que nosaltres mateixos ens assenyalem amb el dit. No ens ho podem permetre, perquè és que hem de superar això, perquè no és aquest el nostre objectiu, tenir dificultats entre nosaltres, entre els nostres conciutadans. El que volem, a l'inrevés, és una Catalunya plena i lliure, és una Catalunya on tots els ciutadans hagin pogut opinar i tots se sentin absolutament pertinents i tots que pertanyin en aquest projecte col·lectiu. Perquè hi ha un fet molt, molt, molt important, que és el sentiment de pertinença. I si no som capaços de poder donar l'oportunitat, la possibilitat, la il·lusió a totes les persones, vinguin d'on vinguin, parlin la llengua que parlin, tinguin l'opinió que tinguin, si no donem l'oportunitat a aquestes persones, a totes elles, de sentir-se corresponsables, de sentir que pertanyen a un mateix projecte, estarem perdent la partida. I no la perdem, perquè la partida la tenim ben agafada, perquè tenim bones cartes, perquè tenim bons jugadors i jugadores, perquè som valents i valentes, perquè estem convençuts i convençudes que aquesta partida la podem guanyar. Doncs precisament per això, més respecte que mai, més tranquil·litat que mai i també més il·lusió que mai. Vaig acabant. Mireu, ens poden posar tots els dics de contenció que es vulguin. Com a l'aigua, podem construir dics de contenció. Però quan el corrent de l'aigua és fort, quan ha plogut molt, una pluja bona, una pluja saludable, d'aquelles que neteja, quan l'aigua doncs vol anar avall, no hi ha dic de contenció que la retingui. I per tant, ens podran coaccionar, ens podran posar dics de contenció, però la voluntat de la sobirania popular en el segle XXI, la voluntat democràtica dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya, no trobarà dics, perquè serà i és tan forta que a través de l'expressió del vot tombarà qualsevol dic que ens hagin posat. Amics i amigues de Sant Cugat, sé que la nostra ciutat és una ciutat compromesa, no només compromesa en el procés nacional del país, és una ciutat compromesa els uns amb els altres. Per tant, us dic, no deixem que ens divideixin, construïm, sumem i no restem. Siguem forts per quan aquests dics que estan posats s'hagin de tombar, els puguem tombar tots plegats. I no tingueu cap mena de dubte que com a alcaldessa estaré sempre al servei del meu poble, que sou tots i totes vosaltres. Molt bona Diada Nacional de Catalunya. Visca Catalunya, visca Sant Cugat, visca Catalunya lliure. Gràcies.